Hola a tothom, soc la Jessi Maura i us dono la benvinguda al curs de català des de zero. Avui veurem els dígrafs i els sons vocàlics. Però abans de començar, us convido a que us subscriviu al canal i que activeu la campaneta perquè us avisin cada vegada que pujo un vídeo. Si us agrada el contingut del vídeo, podeu donar like aquí sota. I si voleu deixar algun comentari, podeu escriure aquí a baix. Si esteu preparats, comencem. El que havíem vist al vídeo anterior havia sigut una lletra, un so. Però el que veurem ara són els dígrafs, és a dir, dues lletres i un so. Els dígrafs els tenim a tots els idiomes, però en general un no pensa en ells. Per exemple, en espanyol tenim la CH que fa el so ch, com cotxe. Bé, això és un dígraf. En català també en tenim, ara els veurem. Havíem vist que la X tenia un so al principi o enmig de paraula com una CH espanyola. Per exemple, xocolata o xina. També havíem vist que la X, si està darrere d'una vocal, en general una E, fa un so d'una CS com en espanyol. Per exemple, examen. Bé, si està darrere d'una I, aquest so es converteix en un ix. En realitat, la I no sona tan fort, però sí ha de sonar. Sí? N'hi ha gent que ja no la pronuncia, la I, però en teoria encara hi és. Per exemple, aquesta paraula es diu baixa. Baixa. La I sona més fluix, però encara hi és, sí? L'ha de dir. Baixa significa baja. La Y sonava davant d'una O i d'una U com ga, go, gu. Davant d'una E o una I sonava ye, gi. Ara bé, si la trobem al final de paraula després d'una I, es converteix en ich. En general, sempre la trobem al final de paraula, com ja he dit, o la podem trobar a mig de paraula, però fent una paraula composta amb una primera paraula que acaba en ille, com per exemple migdia. I aquí, per exemple, tenim maig, que és mayo. Les dues L's ajuntades tenen el mateix so que en espanyol d'Espanya. És el mateix so que havíem vist davant de A o U quan teníem una iota o davant de E i de I quan teníem una Y, és a dir, ja, lle, jo, llu. Passa el mateix amb dues L's, o sigui, és el mateix so. Per exemple, la paraula lluna, luna. Però què passa quan la trobem a final de paraula? Perquè és una mica difícil de pronunciar aquest so si jo no tinc una altra vocal després. En general, el més fàcil és dir una I allargada. Per exemple, aquesta paraula, que en espanyol significa aquell o ese, es pronuncia aquell. Si li afegim una S per convertir-la en una paraula en plural, la segona L ja sí es pot pronunciar bé. Llavors, aquí tinc aquells. Això d'aquí és una L, un punt mig i una altra L. No és un punt baix com a final d'oració, sí? És un punt velat, es diu. És un punto velado, és un punt que està més amunt de la línia. I això s'anomena L geminada. Només es posa aquest punt per tallar aquest so. La idea és fer dues L's independents. Jo tinc la primera L amb la vocal anterior i la segona L amb la vocal següent. Per exemple, aquesta paraula es pronuncia paral·lel. Paralelo seria. La gent que sap italià pot pronunciar molt bé la L geminada perquè és el mateix so que les dues L's en italià. La NY és una enya espanyola. En realitat, aquest so, el so de la enya, es troba a tots els idiomes que provenen del llatí, però en tots els idiomes s'escriu d'una manera diferent. Per exemple, en portuguès és una N i una H, o en italià és una G i una N. Bé, en català és una N i una Y. És a més, la Y en català només es pot usar acompanyant a la N per fer aquest so. Si no, no la podem escriure en cap altre puesto, en cap altre lloc. Un exemple és Catalunya. És una enya, Catalunya. Si la trobam a final de paraula, que és molt comú trobar-la a final de paraula, és el mateix so. Segueix sent una enya. Però nosaltres no estem acostumats a tenir una enya a final de paraula. Llavors, el que jo li dic als meus alumnes és que pensin mentalment que sí tenen una vocal després, però que no la diguin. Per exemple, la paraula any
en espanyol és año, i jo la pronuncio com si volgués dir año, però sense la O, any. Si li poso una S per fer-la plural, em passa exactament el mateix. Seria anys, com años, però sense la O. I finalment tenim TX i TY. Jo aquestes dues les ajunto perquè fan gairebé el mateix so, que hauria de ser una TCH espanyola, que és tch, seria. Per exemple, les paraules metge, médico, o cotxe, auto, cotxe, tenen aquest so intermig, tx, sí? Metge, cotxe. Abans de començar amb el so de les vocals, us he d'explicar una altra cosa, perquè les vocals tenen diferents sons segons això. La diferència entre síl·laba tònica i la diferència entre síl·laba àtona. La síl·laba tònica és l'única síl·laba de la paraula que es pronuncia més forta. Per exemple, a la paraula síl·laba, el sil és la síl·laba més forta. La síl·laba àtona són la resta de síl·labes, són les més febles. És a dir, a la paraula síl·laba jo tinc una tònica, sempre n'hi ha una tònica per paraula, i la resta de síl·labes, la i va, són àtones. No tenen la pronunciació forta. Està plovent i s'escolta com plou. No sé si vosaltres podeu escoltar com plou. Les vocals en català són 5. A, E, I, O, U. Però tenim 8 sons, 3 més que en espanyol. I en sons tenen a veure amb això de si estan en síl·laba tònica o àtona. La A en una posició tònica sona igual que la A espanyola. Per exemple, en català, aquesta A és una A tònica i sona igual que en espanyol, català. Si la A tònica, per regles d'accentuació, l'hem de posar una tilde, sempre anirà tilde oberta, és a dir, la tilde a l'inrevés que en espanyol. Tant la A i la E àtones sonen neutre. Però la neutra és un so molt representatiu de les regions. Us en recordeu que al primer vídeo havíem vist que cada regió té un so diferent? Bé, nosaltres estem treballant el català central oriental, és a dir, el català de Barcelona i dels voltants. Aquesta neutra és un so intermig entre A i E, però s'assembla més a una A. I és molt evident a final de paraula. La paraula metge, jo no la pronuncio com una A, com si aquesta E fos una A. Jo no dic metge, jo dic metge. És un so intermig, però gairebé semblant a una A. És gairebé una A. Jo dic que per poder pronunciar bé aquest so és com quan et quedes pensant en alguna cosa i dius bé, és el mateix so. Jo no he d'obrir la boca i el so el faig des d'aquí, des de la gargamella. La E tònica, la E que està en una síl·laba tònica forta, en teoria té dues possibilitats de so. Però la veritat és que a la pràctica això no passa tant. En teoria, jo tinc una E oberta que dura un temps i mig, o sigui, dura una mica més que una E espanyola, i que jo l'he de dir amb la boca ben oberta. Per exemple, la paraula cafè en espanyol és cafè i en català és cafè. Sí? Però això no passa més. Diguem, la gent com és bilingüe, la veritat és que cada vegada l'està dient més en espanyol i en espanyol. Si jo tinc una E tònica tancada, sona com una espanyola, com una E espanyola. És a dir, dura un temps i la boca va intermitja. Per exemple, la paraula també. També significa también. La E oberta, si per regles d'accentuació li has de posar tilde, du una tilde oberta, és a dir, una tilde a l'inrevés que en espanyol. I si la E tancada li has de posar tilde, du una tilde tancada, com en cafè, que la tinc oberta, o en també, que la tinc tancada. La veritat és que és més fàcil aprendre per a quin joc va la tilde, si és oberta o tancada, en les paraules en què en general sempre escrivim, que no les regles que et diuen quan una E és oberta o tancada. Tanmateix, si voleu aprendre quan una E és oberta o tancada, a internet podeu buscar E oberta, E tancada catalana i et sortiran totes les regles.
Però la veritat és que a mi em sembla que és molta informació per aquest curs, és massa. La I no importa si està en una posició tònica o àtona, sempre tindrà el mateix so que la I espanyola. I si li has de posar tilde per regles d'accentuació, du una tilde tancada. A la O tònica li passa exactament el mateix que la E. Pot ser oberta o tancada. La oberta, en teoria, dura un temps i mig i he de posar la boca ben oberta, com per exemple la paraula tònica, però després a la pràctica això no passa més, la gent la fa com en espanyol. I la tancada és com l'espanyola, dura un temps i la boca va intermitja. Per exemple, la paraula cançó. Tònica és tònica, igual, i cançó és canció. Com la E, si tenim una O oberta i li hem de posar tilde, es posa una tilde oberta, i com la E, si tinc una O tancada i li hem de posar tilde per regles d'accentuació, du una tilde tancada. És a dir, com l'espanyola. I ara tinc el so que per mi és la diferència més gran a l'hora de parlar català, de parlar bé o parlar malament. Si una O es troba en posició àtona, és a dir, si la trobem en una síl·laba feble, es pronuncia U. És una U sencera. Per exemple, la podem trobar a la paraula vocals o oberta. A vocals, aquí jo tinc la tònica. Llavors, aquesta O es pronuncia U. I en oberta, la tònica està aquí. Sí, això és una neutra i aquí tinc la tònica. Llavors, això és U, es pronuncia U, oberta. La U, igual que la I, no importa res, sempre es pronuncia com una espanyola, si està en síl·laba tònica o àtona, no importa. I també, com la I, si l'hem de posar tilde, la tilde sempre anirà tancada. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. Em podeu buscar a les altres xarxes socials com Curso de Català des de zero o a les meves xarxes personals com Jessie Maura. Us en recordo que podeu subscriure-us al canal, podeu donar like o també podeu escriure algun comentari aquí sota. Si no, podeu seguir el següent vídeo on veurem un parell d'embarbussaments. Adeu! La E tancada sona com en espanyol. Per exemple, també. Això és un tro? Sí, és un tro.